escoles i instituts s'organitzen actes o torrades com la que s'està fent avui dematí a l'Institut Mossèn Alcover de Manacor. Ens ho explica i mostra en Pere. Continua aquesta festa avançada de Sant Antoni a l'IES Mossèn Alcover de Manacor i ja tenim amb nosaltres els protagonistes mentre encara hi ha ball aquí al pati. La primera protagonista que saludam ara mateix és la Sebastiana Riera, la dimònia grossa. Molt bon dia i enhorabona. Conta'm-nos com ha estat aquest primer ball que ha donat el sus a totes les torrades, a tota la música, aquest ball. Hola, bon dia. Pues ha anat molt bé. El que jo no esperava que feia tant de calor, sincerament, perquè ja fa fred i com aquí som moltíssim. Per això doncs llevar la mascareta per ja costava de dur. No sé com ha estat el càsting perquè m'han explicat que heu hagut de fer una mica de càsting aquí, heu hagut de demostrar unes aptituds per poder fer tant tu de dimònia grossa com després tots els dimonis que t'acompanyen. Sí, pues hem sortit de classe i hem anat a provar un parell de vegades perquè, claro, això fa molt d'any que no ho fèiem i s'ha de practicar, Sí. I ja veiem que en el vostre cas enguany ha estat a Manacor el primer pic que ha ballat una dimònia, però al vostre institut ja aquesta tradició d'uns anys implantada, no? Sí, fa bastant d'anys que jo ball, des que vaig començar a fer de primer ESO, però clar, quan ja ha hagut aquest any de pandèmia, pues no he pogut ballar, però nosaltres ho tenim com una cosa super normal i com sí. I la Sebastiana, moltes gràcies per atendre'ns i a continuar ballant mentre han sentit la campana, però continua encara l'hora d'esbarjo. Manel Santana, cap d'estudis, molt bon dia, explicant-nos, i és que avui la cosa s'allarga i és una cosa que ja duis preparant des del desembre. Ja els alumnes fent música, preparant els foguerons de cada dilluns. Contau-me, com ha estat tot? Això nosaltres sempre mos hi parlem quan acaba la primera evolució. La primera setmana de desembre i tot una que entregant notes i dins aquest període la Comissió de Cultura Popular organitza tots els actes al voltant de Sant Antoni que tenen la cloenda en el fogueró de dilluns a la nit. Un fogueró que ja tenim preparat i això implica que durant les vacances els alumnes venen a preparar el que és les imatges del fogueró. Per tant, ja duim i ja ho tenim tot enllestit per dilluns. I avui és l'avançament amb aquesta torrada i la participació del dimoni, en aquest cas la dimònia, de Son Negre. Perquè és important, és la dimònia de Son Negre que venen Mossèn Alcover i és una dona. No hi falta res, aquí hem vist aquests foguerons que encara es preparen de cara a dilluns a gran nivell, però també la música, aquests dimonis, torrant tothom. Sí, perquè a més aquí tenim la sort que tenim un batxillerat artístic musical i els nostres alumnes tenen una sòlida formació musical, molt d'ells toquen a la banda municipal de música i això sempre fa que aquest institut sigui un institut que hi hagi molt de color artístic, musical i creatiu, i aquesta creativitat l'aprofitam amb motiu d'aquesta festa. I també dir una cosa, que enguany, després d'aquests 3 anys de pandèmia, l'expectació tant de Manacor com l'institut és molt grassa. És molt grassa. S'ha notat, i Manel Santana, cap d'estudis de l'IES Mossèn Alcover, moltes gràcies. I molt d'any, salut. I anem a parlar encara amb alguns alumnes que els han vist aquí torrar i que també apliquen aquesta creativitat. Tu, per exemple, digue'm el teu nom per començar, bon dia. Hola, bon dia. No, bon dia, no diuen. Contau-nos, quan hem dit torrar, no sé si heu pogut gaudir menjar tranquil·lament, si heu estat més pendents del ball, com ha estat? Sí, bé, després de 2 anys que no havíem pogut torrar i veure l'ambient de Sant Antoni perquè han tant desitjar, ha estat com una emoció veure que tothom, tota la gent, tot el poble, com aquesta festa tan esperada, com a disfruta tant. I no, més enllà d'això, parlant d'aquestes torrades, però aquí hi havia una cosa preparada que són unes gloses, vull dir que ja que les teniu preparades, que molt les podeu recitar. A veure, per aquí, vinga, començar. Una cosa us vull fer. Ahir mentre televisió, els dematins el defensor del patrimoni Sant Antonià. Ja tornem a ser dins per poder glosar i cantar i la festa celebrar el programa de matins. Anem a dedicar una glosa com aquesta. El dematí mostra la festa i l'anem a l'estimar. I de moltes gràcies, meus, que he fet aquesta dedicatòria també dels alumnes de l'IES Mossèn Alcover, que encara ara, com veus, els dura avui aquesta hora de l'esbarjo que s'allarguen les torrades, a la música i amb un Sant Antoni que ja és aquí.
o cada dia una té l'oportunitat que li dediquin una glòria. Per tant, moltíssimes gràcies. Un dels menjars estrella d'aquests dies